Des de la setmana passada tot millora, tot anirà més bé. La setmana passada vam parlar d'un dels grups de les composicions de Juli Garreta, que era la música de cambra, amb aquella primera pinzellada de les músiques que va fer d'adolescent i més aviat pels cercles de Sant Feliu i les dues grans obres magnes, la sonata per a piano, la sonata per a violoncel. Avui fem el buc insígnia, vull dir, les sardanes. És el repertori pel qual gairebé no s'ha deixat mai de tocar, ni de valorar, ni d'estimar Juli Garreta. I per fer-ho, qui millor que l'amiga i col·lega Anna Costal, amb qui hem compartit molts llibres, molts articles, moltes recerques i les que ens queden, si ens deixen, evidentment, però ens en queden moltes, vull dir que tenim molta feina pel davant. I avui l'Anna em deia, ostres, el primer cop que em poso a parlar públicament de Garreta. En sap un niu, fa molts anys que treballa a Garreta, però clar, com que en sap un niu més de Pep Ventura, de claver, això fa que sembli que li fa una miqueta respecte. Per cert, en aquests moments tenen a dalt de l'escenari dos comissaris en actiu de la Generalitat. Vull dir, a mi em toca ser el comissari de l'any Garreta, però l'Anna encara és comissària de l'any claver. Per tant, això és un... Ens hem deixat les estrelletes, però bé, no passa cada dia de tenir dos comissaris sobre la tarima. L'Anna treballa a l'ESMUC, fa una feina meravellosa amb els estudiants, també una feina molt important que és coordinar i implementar la recerca a l'Escola Superior de Música de Catalunya, i al mateix temps està actiu com a tenora, i per tant està dalt coneix les sardanes des de molts punts de vista. I a mi em fa molta il·lusió que justament avui pogués escoltar-la parlant de sardanes de Juli Garreta, perquè sí que l'he llegit moltes vegades i encara parlem de dir, és que era ahir que ens escrivia un missatge i aquesta sardana, dic, no ho trobo per aquí, tampoc ho trobo ella, segurament d'aquí 50 anys ho haurem trobat tot i llavors potser farem un doble comissariat pel centenari, no? Doncs res més. Anna, moltes gràcies i a gaudir de la conferència. Bé, moltes gràcies, Quim. Em sentiu bé, sí, oi? Sí, molt bé. Moltes gràcies, Quim, per haver organitzat aquest cicle de conferències al voltant de Juli Garreta i, esclar, per haver comptat amb mi. Que quedi clar que ell és l'especialista de Juli Garreta i que amb en Joan i tants altres que anem cercant al voltant de Juli Garreta sempre acabem preguntant-te precisament totes aquestes coses perquè fa més de 25 anys que t'hi dediques, que no és poc. I, esclar, si jo m'he introduït en aquest compositor, en Juli Garreta, és gràcies a en Quim. O per culpa, perquè de vegades és molta feina. Quan em van proposar formar part d'aquest cicle, era molt evident que m'havia d'encarregar de les sardanes, era obvi. Perquè en els últims anys he pogut fer força feina en aquest aspecte i ràpidament us vull mostrar aquesta feina feta. No perquè l'hagi fet jo, sinó que entenc que l'hem fet en grup, però perquè entengueu que aquesta xerrada no és una pinzellada de 10 sardanes que us parlaré, sinó que és el resum d'una documentació, d'uns arguments i d'uns coneixements que es fan a través de la recerca. Sense aquesta recerca, sense el finançament de la recerca, tot això no és possible. No és possible transmetre-ho a la societat, retornar-ho a tots vosaltres. I aquí us he portat la imatge, per als que esteu a darrere, i ho he portat físicament, com si fos un petit talismà. Mireu, entre l'any 10 i l'any 12, per tant fa 15 anys ja d'això, juntament amb en Bernat Castillejo, que és un músic de Sabadell, vam editar 4 volums de sardanes de Juli Garreta amb l'editorial Tritó, la col·lecció Mestres Gironins, gràcies també a la Diputació de Girona, tot s'ha de dir. En aquella ocasió vaig conèixer 45 sardanes, són aquests volums preciosos, 4 volums, 45 sardanes de les 67. Per tant, ho llanço aquí, em penso que això està gravant, encara em falten unes quantes per editar de sardanes. Vaig tenir oportunitat de conèixer a fons la Pubilla, que és la primera sardana que Garreta va compondre l'any 1897, fins a Maria de 1908. 45 sardanes. El 2019 vaig signar el llibret d'aquesta col·lecció de 5 discos, que us recomano molt, també està a Spotify, però compreu-lo, que està molt bé, amb sardanes de Juli Garreta. Aquí no n'hi ha 67 tampoc, n'hi ha 62. Aquestes 5 que ballen justament són 5 sardanes que en Joan Gai i en Joaquim Rabasseda van atribuir a Garreta a través d'una història apassionant i meravellosa, però que jo sàpiga no han estat mai enregistrades. Vaig assistir a l'estrena que es va fer a Sant Feliu fa uns anys, però aquestes no. Veieu que
encara no tenim tot Garreta no el tenim amb sardanes, ni editat ni enregistrat. El 2021 en Quim em va embolicar en un monogràfic de la revista L'Arjau de Sant Feliu, dedicat a Juli Garreta, 100 anys després. No l'he dut perquè es pot consultar per internet també, i en aquesta ocasió però vaig sortir un moment de les sardanes i vaig dedicar el meu breu article a les cançons de Juli Garreta per veu i piano sobre melodies populars catalanes. Del conjunt que es conserva, encara us en parlaré de seguida, només dues s'han localitzat de moment, perquè de Juli Garreta van apareixent nous materials, que és l'Hereu Riera i la Molinera. Des de l'any següent, des del 2022 i fins encara aquest any 2025, m'encarrego d'escriure els pròlegs de les sardanes que el mateix Juli Garreta va instrumentar per a orquestra simfònica i que fa molt pocs dies vam poder gaudir a l'auditori amb la Gio Sinfonia, la sardana orquestrada per Juli Garreta de la sonata que vam sentir el dia 7, aquí baix, precisament, amb Jordi Masó, que la va tocar, que és el tercer moviment de la sonata. D'aquesta col·lecció de les sardanes que Juli Garreta mateix va instrumentar per a orquestra simfònica, hi ha Maria, la sardana de la sonata, Pedregada, Primavera, Isabel, Nídia, i per aquest final d'any 2025 encara falten En Pau Casals i Giberola. Ara sí tindrem totes aquestes sardanes simfòniques editades a punt per tocar orquestres simfòniques de Catalunya. Aquí les tenim a punt. I és clar, com ha dit en Quim abans també, el mes que ve fa 25 anys que toco sardanes, per tant, he tocat juny milers de vegades, Pedregada, En Pau Casals, Giberola, Llicorella i totes les més conegudes. Òbviament, també és un coneixement interessant des de la posició de segon tenora, que és bastant còmode, diguéssim, per apreciar totes aquestes composicions. Llavors, quan tu les veus en el paper, tens el món sonor perquè has estat dins la cobla. Avui, esclar, vaig pensar, quan en Quim em va dir vols participar en el cicle? Sí, però clar, jo no puc parlar de 67 sardanes perquè a les 10 de la nit encara seríem aquí. Aleshores, se'm va acudir d'explicar només 3 aspectes molt concrets del seu catàleg i em centraré, per tant, en primer lloc, en 5 sardanes que Juli Garreta va compondre sobre melodies populars catalanes. Us faré cantar i tot, què us sembla? En segon lloc, 5 sardanes que són molt especials, que porten per títol 5 protagonistes d'obres literàries modernistes que són dones. Ara ho veurem de seguida. Per tant, aquestes són les 10 sardanes. I, a més, cap al final de tot, introduiré la qüestió del ball, de com Juli Garreta jugava, especulava amb l'estructura formal de les sardanes que segur que sorprenien els balladors a la plaça. Jo no dic que els hi agradessin ni que no els hi agradessin, però de ben segur que no les podien ballar igual que ballaven altres sardanes del repertori d'aquella època. Tot plegat, a més, no em mouré de la primera dècada del segle XX, podeu estar tranquils, perquè cronològicament estarem molt quiets, i exactament, a més, no em mouré del 1902, 1903 i 1904, o sigui, facilíssim. I, a més, jo no he escollit centrar-me cronològicament, sinó que ha sigut Garreta, que m'ha fet aquest regal de no haver-me de moure un cop haver escollit les sardanes. A més, deixeu-me dir que consulteu, sisplau, la web de l'any commemoratiu, perquè en Quim ha fet una síntesi biogràfica meravellosa que consultaré a partir d'ara. I en aquests anys 1902, 3 i 4, què li va passar a Juli Garreta? Faig només una pinzellada perquè durant tota la xerrada em centraré en la música. Doncs mireu, amb en Quim en vam estar parlant i li passa una cosa molt important. El 1901 es casa, Juli Garreta es casa amb la Josepa Vilaret i Besart i professionalment li comencen a estrenar les obres de música de cambra i comença a guanyar alguns premis en concursos musicals. Per tant, té 26 anys i la vida encarrilada, professional i vital, podríem dir. Garreta compon sardanes des del 1897, que és l'any de la Pubilla, que és la primera, i només 5 anys després, el 1902, ja guanya un concurs important a Figueres amb la sardana La Rondalla. Per tant, sardanísticament també és un moment molt important. I després, entre el 1905 i 6, que aquí ja no hi faré referència, però ara és interessant saber això, té el reconeixement també per les seves cançons per veu i piano. I destaco expressament els primers èxits sardanístics i els primers premis en les cançons perquè és en aquest punt on ara sí començo ja amb el contingut de la xerrada. I començo per les cançons. Aquí també he portat aquest disc, que és una meravella, aquí també el teniu, que a més es va presentar aquí, en aquesta aula magna, fa uns anys, ja els anys ja no el recordo.
Mireu, començo per les cançons i de seguida aniré a les sardanes sobre temes populars catalans o cançons populars catalanes. En Garreta va compondre 62 cançons, més o menys, per veu i piano. De moment només se n'han localitzat un terç. Per tant, veieu, és que Garreta dona per tota una vida o dues. I aquest terç són les 21 que recentment, l'any 20, van registrar el tenor Roger Padullés i el pianista Francisco Poyato, per ser professor a l'ESMUC, en aquest disc que veieu, Records i somnis, editat en aquest cas per Ficta. Una dada destacable és que de les aproximadament 24 cançons de concert, és a dir, per veu i piano, harmonitzacions de cançons populars catalanes per veu i piano, les compon entre 1900 i 1907. Per tant, en aquesta primera dècada del segle XX, en Garreta està molt preocupat per la cançó popular catalana, per investigar les harmonies, per investigar sobre els ritmes i per conèixer aquesta música a fons. Les harmonies, com dic, els accents, els ritmes i com hi pot jugar. No és l'únic. Ara podríem dir, Garreta és l'únic que... No, al contrari. Garreta fa el mateix que tots els compositors i també de Barcelona, com Amadeu Vives, amb un volum que es diu originalment Cançons populars catalanes al 1900. Enric Morera publica el 1900 també Cançons populars catalanes. Aquí les editorials no ho tenien clar, perquè clar, totes diuen igual. I en Joan Gai Planella, que no és en Joan Gai Puigverd que tenim aquí a la sala, en Joan Gai Planella publica Cançons populars de Catalunya el 1901. Per tant, tenim un conjunt de compositors, en Garreta també, que s'interessen per aquest nostre patrimoni de la tradició oral de la cançó. I d'aquestes 24 cançons que sabem que va compondre per veu i piano, només se n'han conservat dues. Són les dues que es van enregistrar en aquest disc. I són La Molinera i l'Hereu Riera. Tot fa pensar, i això em remeto a l'article que ja vaig escriure per la revista L'Arjau, que de referència és lògic pensar que Juli Garreta coneixia aquestes cançons per tradició oral, que Sant Feliu les havia sentit, d'alguna manera o altra, fins i tot arranjades d'alguna manera. Però tot em va fer pensar que Juli Garreta, a casa seva, probablement del seu pare, hi tenia un conjunt, una col·lecció de 5 volums que es diuen Cançons de la Terra. Cançons de la Terra, que va publicar Francesc Pelagi Brís, que no era músic, però es va acompanyar de diversos músics, entre els quals Càndid Candi, que era de Castelló d'Empúries, Josep Saltó, un altre compositor, per fer les transcripcions musicals. I resulta que aquestes dues cançons conservades de Juli Garreta per veu i piano sobre melodies populars catalanes, que són La Molinera i l'Hereu Riera, casen, jo això ho he posat, les partitures, no us espanteu, per si de cas venia algun estudiant de música. Jo tenia l'esperança, i encara la tinc, aviam si venen, perquè sé que estan assajant la copla i no vaig pensar de dir-li a en Francesc Assuda que portés els estudiants, però bé. Aleshores, quedeu-vos amb la idea que Juli Garreta quasi bé agafa literalment la partitura d'aquest volum número 2, en aquest cas de les Cançons de la Terra, que és un llibre anterior, de quan ell encara no havia ni nascut, per experimentar quines harmonies aquests compositors, en aquest cas Josep Saltó, i en aquest cas també l'Hereu Riera, que no és la melodia més típica, els que pugueu llegir la partitura, no és la melodia més típica, doncs Garreta utilitza. Aleshores, anem a les sardanes. Juli Garreta escriu 5 sardanes sobre melodies populars catalanes, però en realitat utilitza 7 melodies i no 5. Per què? Escriu La filla del marxant, són les que teniu posades cap a la vostra esquerra. La filla del marxant, El cant dels ocells, La donzella de la costa, El ball de la Joana i El testament d'Ameli o El testament d'Amèlia. El que passa és que el pardal també la col·loca dins La filla del marxant els curts de la sardana. Per tant, tenim La filla del marxant que té 2 melodies populars, els curts del pardal i els llargs de la sardana. Curts i llargs? Sí, no, estic a Girona, això sí, no haig d'explicar què són els curts i els llargs. I en la sardana, El cant dels ocells, els curts hi col·loca una melodia popular que potser no és tan coneguda com les altres, que es titula Isabel. La donzella de la costa només és la donzella de la costa, el ball de la Joana és el que ahir encara li preguntava Quim, tu saps el ball de la Joana, en quin recull? No he sabut localitzar. La melodia us la podria cantar perquè em sona molt, segurament amb un altre títol, s'assembla molt a La Pastoreta, però no la trobo. I El testament d'Amèlia és un clàssic dels clàssics. Si us hi fixeu, La filla del marxant també és una de les cançons per veu i piano que no s'han conservat
també en fa la sardana, i el Cant dels ocells el mateix. Per tant, és un moment entre 1900 i 1907 que està fent aquestes cançons i el 1902-1904, que no sabem en quin moment exacte, però és en aquest moment, té un interès molt fort per la melodia popular. Val a dir que algunes sardanes, com La filla del marxant, les va estrenar la Vella de Sant Feliu, liderada per Esteve Garreta, el pare de Juli Garreta i dels germans Garreta, però que la majoria les va estrenar la Principal de la Bisbal. Tenint en compte que segur que tenia a mà aquests volums a casa, és altament probable que també com a font documental utilitzés aquests cançoners que us he comentat abans, perquè veieu que lliga, i fins i tot que fes alguna picada d'ullet a Pep Ventura. Pep Ventura sempre surt en les meves conferències. Per què? Pep Ventura ens hem de situar al 1902. Al 1902 hi ha un concurs de cobles a Barcelona molt important per les festes de la Mercè. Al 1902, Francesc Cambó, que era nascut a Verges, era empordanès, anys després, però ho cita com d'aquella època, diu que al 1902 la sardana ha deixat de ser empordanesa i ha passat a ser catalana. Amb aquesta frase tan contundent, el que passa és que les sardanes arriben a Barcelona, no és que arribin, sinó que a Barcelona hi ha una voluntat política molt forta que la sardana es converteixi en dansa nacional. Aleshores, Pep Ventura és un dels compositors, diria que és Per tu ploro i el Cant dels ocells, Cant dels ocellets, concretament, que són sardanes obligades en aquests concursos. Per tant, són unes sardanes molt conegudes i estic segura que Juli Garreta, a l'Empordà, havia sentit com a mínim el Cant dels ocellets de Pep Ventura. La filla del marxant també és una sardana de Pep Ventura, el que passa és que ell no li posa la filla del marxant, sinó que n'hi diu la virundom, quina donzella, que és la tornada de la cançó. Veig que feu que sí, perquè molts coneixeu les cançons. Que bé. Molt bé. I a més, és una portada preciosa, Aureli Capmany, entre el 1901 i el 13, publica les cançons populars en format de fulls volanders o fulls volants, amb diverses cançons populars catalanes, i aquí en tenim dues, que és el Testament d'Amèlia i el Cant dels ocells, que són les primeres que publica i justament són dues de les que Juli Garreta publica. M'he estat mirant fins i tot les tonalitats i és el mateix. O sigui, agafa, fins i tot no es cansa ni per canviar el to. No vull dir això, però és altament probable que tingués diversos cançoners, deixeu-m'ho aquí. Per tant, aquest seria el resultat, menys el Ball de la Joana, que no he pogut documentar enlloc. No patiu perquè ara deixaré de parlar una estona i us proposo l'audició de 3 d'aquestes sardanes. Vaig bastant bé de temps. Aleshores, començarem per La filla del marxant. Tothom la sap cantar, no? La filla del marxant, diuen que és la més vella. Això queda gravat, ai Déu meu. Bé, porto aquí els enregistraments, un curt i un llarg, perquè ja són 2 minuts, i si posava tota la sardana se m'allargava molt. Ens fixarem en diverses qüestions. Com us he dit abans, aquí tenim La filla del marxant, algunes són còpia d'ell o còpia d'època, altres no. L'he posat, per si de cas algú tenia curiositat, he posat la tenora primera, en aquest cas. Us he comentat que als curs de La filla del marxant, Juli Garreta hi posa la melodia del pardal. Sabeu la melodia del pardal? Una cançoneta nova, jo us la diré, del pardal quan s'ajocava sots l'oranger, jo us la diré. És una melodia molt regular que Juli Garreta podia haver agafat i ja està. Doncs no. El que fa és jugar rítmicament amb el que tècnicament en diem emiòlies, que és canviar l'accent tota l'estona i generar una cosa que amb sardanes és molt habitual, que és, per exemple, pam, param, para, pa, pam, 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 param, pa, pa, pam, pam, pam. Això és molt fàcil, ho teniu tots a dintre, ho heu sentit 1000 vegades, és jugar amb això, amb un canvi d'accent al mig del compàs. Doncs Juli Garreta fa exactament això. Es podia haver quedat amb la melodia tranquil·lament i ara sentirem en els curs com juga rítmicament. I fa com aquesta especulació rítmica. I als llargs, la melodia, en canvi, no té cap mena d'especulació, surt amb la tenora i el tible, la canya, després d'una introducció llarga, identifiquem tranquil·lament la melodia, però Juli Garreta no està mai quiet ni mai tranquil. I el que fa és, al final, juga amb el motiu de la virundom, quina donzella, mentre hi ha l'altra melodia per sota. És a dir, fa com un contracant, fa com un contrapunt, més aviat. Llavors, a veure si me'n surto, perquè això és un PC i jo no m'hi aclaro gaire. Sí, aviam. Que tenim un ratolí. Aquí ho tenim.
La donzella, no, quina? La filla del marxant. Els curts, recordeu el pardal, la sentireu però amb un ritme especulatiu, i els llargs és la melodia de la filla del marxant, però cap al final veureu, si us hi fixeu bé, que va jugant amb el motiu de la virundom mentre es va sentint l'altra melodia per sota. A començar. Ara. Llargs. Triga molt a sortir la melodia. Això ho fa Garreta sempre. L'entrada llargs, llarguíssima. Tema principal. I ara comença a jugar. Aquí. I s'acaba així, amb un piano. Mentre anem escoltant diverses sardanes, us aniré explicant característiques que utilitza sempre Juli Garreta. Per exemple, és molt estrany que la melodia principal sigui d'un sol instrument. Sempre és tenora i tible, o tota la canya vull dir els dos tibles i les dues tenores. Estranyament, només en el Testament d'Amèlia o en algun altre hi posa només la tenora sola. Després, normalment, anireu sentint cada vegada, quan s'acaba el tema principal, ara sentirem el cant dels ocells seguidament, que en general posen els instruments de fusta, les tenores i els tibles, i el flabiol va fent allà les seves coses, apareixen quasi sempre les trompetes. Les trompetes i el fiscorn, i fan com un coral, que en diem, com una melodia nova, apareixen del no-res, i en general reprèn el tema amb la fusta, amb les tenores i els tibles, i després al final és molt habitual de Garreta o bé acabar pianíssim o bé acabar amb uns acords molt secs i ja està, i s'ha acabat. Ara us aniré explicant a mesura que anem sentint la resta de sardanes. Bé, ara sentirem el cant dels ocells. Aquesta partitura, per exemple, no és de la mà de Garreta, òbviament, òbviament no, perquè no ho sabeu, però ja us ho dic jo que no ho és. Però és una que està, per cert, us recordo que existeix un catàleg en línia fet per en Joan, en Quim i la Marissa Ruiz, 3 gironins musicòlegs, que a més s'està digitalitzant molta d'aquestes partitures i per tant és una font documental que s'hauria de mirar quantes visites té, però només jo ja el consulto cada setmana. Aleshores, el cant dels ocells, si us en recordeu, als curs us he explicat que hi havia una altra sardana, una altra melodia popular que es diu Isabel. Isabel jo no la coneixia, és una història molt tràgica, com totes les cançons populars catalanes, estimats, això és molt tràgic, i sempre, en qüestions de gènere, perdem totes les dones. Isabel és un rapte. Són uns nois que van a raptar una noia que es diu Isabel. I la Isabel, en comptes de dir «Ai, no em rapteu», diu «Ai, sí, marxem». I tu et quedes «I què passa?» I diu «És que me fan casar, demà m'haig de casar amb un senyor que no m'hi vull casar». Per tant, prefereix ser raptada i marxar de casa que casar-se. Pel camí es troba la germana. La germana diu «On vas, Isabel?» «És que me'n vaig, és que no em vull casar». I diu «Ah, vale». Però al final de tot, la tragèdia és que es troba la mare. I la mare la fa tornar. És una melodia i una cançó, una balada molt tràgica.
Llavors, Juli Garreta també especula amb aquesta... Els llargs no, els llargs són tranquils, el cant dels ocells, ja ho sentireu, però en els curts sí que especula rítmicament, altra vegada amb aquestes emiòlies, amb aquests canvis d'accent. No només ho fa amb la melodia principal, que està en aquest cas a la tenora, sinó que les trompetes per sota, els que ho pugueu llegir, si no ja us ho explico, van fent un contrapunt que diríem que rítmicament va xocant amb el que fa la tenora. No és molt exagerat, no és una cosa molt i molt especulativa, però tenint en compte que són melodies populars, ell hi juga de la manera que li sembla més atractiva, suposo. El cant dels ocells. I després tinc preparada una sorpresa del cant dels ocells. Ara començarà aquí. Molt bé. Ara continua. Llargs del cant dels ocells, sentireu silencis dramàtics, passen moltes coses aquí. Abans no arriba la melodia. Silenci dramàtic, molt llarg. No és la tenora sola, amb el tible, la canya. Repeteix, la melodia. Ara fa un canvi de to. Interessant. Amb les trompetes que us he dit, sembla que és un coral amb trompetes i fiscorn, molt bonic. També ho fa molt, la trompeta amb aquest motiu, al final és una altra característica molt habitual. Crec que fa una picada d'ullet a Pep Ventura, pràcticament segur, perquè Pep Ventura en la seva sardana, el cant dels ocellets, cap al final també canvia a 6/8, canvia el compàs. Per mi que li fa una picada d'ullet, no tinc temps de posar la de Pep Ventura, però és molt coneguda, les podeu comparar. I a més, la de Pep Ventura, deixem-me parlar un moment de Pep Ventura, estem parlant de Garreta, però no sé si ho sabeu, la primera vegada que algú va transcriure, és a dir, escriure la melodia oral sobre un paper, va ser Pep Ventura el 1863 amb aquesta sardana. Mai ningú abans l'havia recollit en cap cançoner de moment, que hàgim pogut documentar. Per tant, és aquest homenatge, jo crec, al músic empordanès, bastant interessant. I ara la sorpresa és que tots aquests enregistraments que us poso són d'aquesta capsa de 5 discos de la Cobla de Cambra, que està formada per els millors músics del país, però ara us posaré un enregistrament. Els enregistraments també són un patrimoni musical molt interessant, especialment al segle XX, és obvi, i XXI, per estudiar l'evolució o els canvis estètics en la interpretació de totes aquestes sardanes, perquè ara parlem de composició, però la interpretació té 125 anys de totes aquestes sardanes. I us porto un enregistrament del 1903. Per tant, el cant dels ocells, si és d'entre 1902 i el 4, si hi ha un enregistrament del 3, és que devia ser del 2 o del principi del 3. I és la principal de la Bisbal. És un disc que em va passar a digitalitzar l'Antoni Torrent, és un disc gramòfon fet a Hannover i heu de saber que el patrimoni musical català, els primers enregistraments que tenim, o són couplets, o són àries d'òpera molt curtes, o són sardanes. Per què? Perquè hi cabien 2 minuts. Un curt i un llarg, perfecte. És que n'hi he fet expressament la tecnologia. Un curt i un llarg. I ara tindreu el privilegi de sentir aquest
aquests ritmes i aquesta especulació dels curts, com el 1903 aquells músics empordanesos de la Bisbal tocaven aquella melodia d'Isabel. A veure, ho tinc aquí. 1903, recordeu. Estèticament us sorprendrà, però entreu-hi, entreu-hi. Aquí es posen a córrer, sentiu? Us ha agradat? És interessant, Estèticament no té res a veure. Amb 120 anys, com ha canviat la manera també l'enregistrament, pròpiament, la tecnologia. Penseu que, no sé si ho heu apreciat, però el contrabaix, heu de pensar que no hi havia micròfons i que l'enregistrament era... Els músics s'havien de ficar físicament dins d'una campana i el contrabaix no se sentia. Llavors hi col·locaven una tuba o un baix de metall perquè el contrabaix no es podia apreciar. Jo ara us portava La donzella de la costa i El testament d'Amèlia, però vaig avançant, les podeu escoltar. La donzella de la costa, en els curts, no hi ha cap altra melodia. Tota l'estona està jugant amb el ritme a la vora de la mar. A la vora de la mar hi ha una donzella. Us poso al principi, perquè no us vull deixar així penjats, però només posaré al principi de tot. I a mi em recorda molt, hi ha moments, potser m'ho faig jo, com les onades del mar. La donzella de la costa és un altre rapte, no sé si ho sabíeu, que a l'Empordà en diem, o en diuen, o a Girona, la donzella de la costa, i a tots els cançoners en diuen lo mariner. És un rapte, és una noia pobreta que està filant allà, se li acaba el fil i ve un noi i l'enreda i li diu necessites seda, no? De quin color la vols? Blanca o vermella? Puja al barco i la tries. Puja al barco, a la noia no sé si li punxen la cuixa però s'adorm, la droguen o alguna cosa, s'adorm, i quan es desperta diu on soc, jo vull tornar a casa. I el noi li diu no, tu tranquil·la, a sobre. Li diu no cal que tornis a casa perquè et casaràs amb mi i seràs la reina d'Anglaterra, perquè sóc el rei de l'Anglaterra. I la noia ha d'estar contenta, se suposa. Bé, per tant, jo crec que Juli Garreta juga bastant amb aquest ritme també per no sé, jo m'ho faig, com les onades, el barco, el marinero i tot plegat. És com una glosa sobre aquesta melodia popular, és molt bonica, aquesta segona, preciosa. Són els llargs, en aquest cas el solo sí que és de tenora sola.
us deixaré així a mig fer, perquè si no, així teniu ganes d'escoltar-la tota en el disc, també està a Spotify i ho podeu sentir. Bé, també s'ha de dir que, això és la donzella de la costa, ara sí, el Testament d'Amèlia, fixeu-vos, el 1906 el compositor Josep Sancho Marraco va compondre una sardana titulada El Testament d'Amèlia, que va guanyar, per cert, el certamen de sardanes de Girona, 1906. Joan Lamot de Grignon, el 1907, també va compondre el Testament d'Amèlia, és una de les meves sardanes preferides, escolteu-la, i Cassià Casademont va escriure el 1907 també Tristoia, que és en la mateixa melodia. Però és que Juli Garreta ho va fer 2, 3 o 4 anys abans que tots aquests compositors. Per tant, aquest interès ell el tenia, va voler investigar, especular i a partir de l'any 4 ja no en va fer cap més sobre melodia popular catalana. Ja en va tenir prou. Bé, fins aquí aquestes 5 sardanes. I ara enceto l'altre bloc, diguéssim, sobre sardanes amb títols de dones protagonistes d'obres literàries de l'època modernista. Sembla molt gran, però ara us ho explico. Mentre veieu aquest meravellós. No us dic què és, en Quim ja sap què és, però ara no us ho dic què és, això. Ja està apuntat, ja ho he apuntat, és un sofà. El sofà l'he tallat, això seria com el que hi ha darrere i després t'asseus. Bé, entre el 1902 i el 1904, que és tota l'estona allà on som, Juli Garreta va compondre 5 sardanes amb aquests títols tan particulars. La Fada, Griselda, Flor de Neu, Agna Rosa i Zaire. Aquestes 5 sardanes. La Fada i Griselda la va estrenar La Vella, el 1902, això segur, i la principal va estrenar Flor de Neu i Agna Rosa i Zaire, i l'Art gironí, el 1906, ara us dic tot de memòria, va fer com tota una ballada amb sardanes de Juli Garreta, que sí, aquí a la plaça Marquès de Camps, oh, quina memòria. Pot ser? Bé, a Girona van fer tot un programa i el 1906 i Agna Rosa hi era. La Fada. Les fades, ara em poso poètica, o dones d'aigua, també anomenades goges o encantades, sabeu que al llac de Banyoles n'hi ha, a Sant Miquel del Fai ara deuen estar amb tota l'aigua que ha caigut, són éssers mitològics que habiten als llacs, als estanys, a les fonts i als torrents i que l'imaginari popular descriu amb cavalleres rosses i vestits lleugers i transparents. A l'Europa de finals del segle XIX, les llegendes sobre aquestes dones que eren malvades, eren funestes, perquè aconseguien robar el cor de les ànimes innocents dels pobres homes, ai senyor, amb males arts, van desvetllar la inspiració de tota mena d'artistes. Doncs bé, a casa nostra també. Aquesta fantasia d'aquestes fades, als modernistes catalans els hi va encantar. I van transformar aquestes fades en dolços cants i delicades vestidures que tapaven tota la seva malesa, diguéssim, en poemes, obres de teatre, quadres, vitralls, escultures i arts decoratives. Aquí esteu veient el sofà de la sardana que en diuen. Si el voleu veure de veritat, és un sofà, no us hi podeu seure, òbviament. És de 1903, justament quan Juli Garreta estava escrivint aquestes sardanes, i està al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Això com es diu? Es diu la tècnica. Ara em surt. Marqueteria, gràcies, Joan. I això és una passada, o sigui, la fusta està retallada i enganxada, és una passada. I de mida, no sé, és grossota, és una cosa grossa. Bé, el mateix any que Juli Garreta va compondre la seva primera sardana, La Pubilla, es va estrenar al Cau Ferrat de Sitges l'òpera La Fada, amb llibret de Jaume Massó i Torrents i música d'Enric Morera i escenografia de Santiago Rossinyol, quedeu-vos amb Rossinyol, després Utrillo i Miravent, altres. Bé, el 14 de febrer de 1897, amb aquesta estrena a Sitges, va haver un punt d'inflexió molt important, especialment per Enric Morera, compositor, el coneixeu, de la Santa Espina i tantes altres sardanes boniques, perquè ell volia lluitar amb el teatre líric català, que va ser una empresa amb tota la dimensió de la paraula empresa, volia lluitar contra una cosa que Enric Morera no suportava, que era la zarzuela en castellà, el género chico, perquè deia que no podia ser que els barcelonins tinguessin tant de mal gust per anar a veure allò, i que no podia ser, i que s'havia de contraatacar amb obres en català cantades. Bé, Juli Garreta també va sentir l'atracció d'aquestes dones d'aigua entre l'any 2 i l'any 4 i va compondre una sardana del mateix títol, que es diu La Fada. Esclar, potser es va inspirar en el llibret de Massó i Torrents
en la música de Morera o no, perquè la fada és un nom molt genèric, i aquí no em puc mullar gaire, diguéssim. Però, en canvi, sí que em puc mullar amb Griselda i Flor de Neu. Aquestes imatges són fetes amb intel·ligència artificial perquè no vaig aconseguir trobar cap imatge que m'agradés de la Griselda i de la Flor de Neu. Bé, són dues sardanes que són una referència literària més que evident al poema Canigó de Jacint Verdaguer. Gràcies. Heu llegit el Canigó de Jacint Verdaguer? Doncs ara, quan sortiu, ja podeu córrer, perquè jo haig d'agrair a Juli Garreta, jo pensava, ara per editar ara m'hauré de llegir el Canigó. Quina obra tan meravellosa, per favor. Una meravella. Després la vaig sentir amb aquell actor, amb en Lluís Soler, o sigui, recitada de memòria. Bueno, és de les vegades que he disfrutat més en poesia, que a mi em costa bastant. Aleshores, les dues fades són les protagonistes del Canigó de Jacint Verdaguer. A més, en Quim em va explicar que el 1901, altament probable que Garreta i Verdaguer es coneguessin en un certamen literari, que ara no me'n recordo, però a Sarrià, a Barcelona. I a més, Verdaguer es va morir l'any 2, que és l'any que Juli Garreta, evidentment, és un homenatge al poeta. Molt bé. Què passa al Canigó? Tenim les dues Catalunyes, la Catalunya conservadora catòlica de finals del segle XIX. Per aquesta Catalunya conservadora i catòlica de finals del segle XIX, aquestes fades del Canigó són les revolucions liberals, que al llarg del segle passat, del 800, havien convertit el Principat de Catalunya en un cau de laics i ateus. La muntanya encapçalada pel monestir de Sant Martí del Canigó, en canvi, representa l'esperit cristià, que esdevé vencedor i que alhora s'erigeix com un nou emblema del país. De fet, Sant Martí del Canigó és un emblema, no només per la sardana de Pau Casals, que també, sinó el monestir, etc. Verdaguer es va fixar en aquest ideari per escriure el poema el 1886, un moment clau per al redreçament polític de Catalunya. Aquests anys són claus fins al tombant del segle XX. Flor de Neu, qui és Flor de Neu? És la reina de les fades del Canigó, que té un poder, perquè és malèfica. Es transforma en una gentil pastora innocent de nom Griselda. Són la mateixa, transformada. La Flor de Neu i la Griselda. Sota l'aparença de Griselda, aquesta encantadora pastoreta, aconsegueix robar el cor de Gentil, que és el fill del comte de Tallaferro, que és el que cau en les seves grapes ràpidament, tampoc ha de fer gran cosa, tal com explica la cançó popular que Verdaguer inclou al poema. Ningú m'ha comprès el mal, ni metges ni apotecaris, sinó una nina gentil que l'amor me'n té robada. Empès per una atracció fatal que no pot reprimir, Gentil se'n va als braços i s'uneix a Flor de Neu. I Verdaguer diu, més per Gentil són música més dolça los bataments del cor de Flor de Neu, d'aqueixa lira virginal que ell polsa en l'albada feliç de l'amor seu. I encara estan allà abraçats a l'alba que ve el drama. L'oncle Guifré l'apunyala i el mata per haver caigut en la tentació. I Gentil es mor. Bé, ja està, fins aquí és la història. Vull dir, ja la sabeu, I si no, correu a llegir-la. Aleshores, què fa Juli Garreta? Escriu Flor de Neu. Griselda no tindré temps de posar-la, però Flor de Neu m'interessa molt. Per què? La música de Flor de Neu s'ajusta molt bé al poema. De fet, ara sentirem els cors, són superheroics, amb un aire més aviat medieval, on passa tota aquesta escena, i els cors ens situen ràpidament al camp de batalla, que és el teló de fons del Canigó. Després del desenllaç d'aquest tema, hi ha una escala cromàtica descendent i la primera part, és a dir, aquests cors, es tanquen amb un eco com guerrer, ja ho sentireu, en la trompeta. Aquests motius que en la trompeta Juli Garreta col·loca al final dels cors o col·loca al final dels llargs, habitualment. I els cors acaben amb 4 acords finals. L'entrada de llargs, sentireu, també és superèpica i contrasta amb el tema principal que interpreten l'altiple i la tenora, que és en tonalitat menor. És estrany, aquesta tonalitat menor. Normalment, Juli Garreta és molt i molt jovial, però esclar, és que estem parlant d'un drama. Després segueix una melodia trompeta, com us he dit abans, quan s'acaba la melodia principal sempre apareixen les trompetes i el fiscorn sempre, i Garreta ens enganya. Quan sembla que és el final, que fa aquells típics acords que dius ja s'acaba, no, reprèn el tema una altra vegada i fa com una coda, com una cueta, i llavors sí, que acaba. Escoltem la Flor de Neu d'en Garreta. Ja ens hi trobem, camp de batalla.
tema principal, tenor i tiple. Trompeta, sempre apareix, després el solo. Ara sembla que s'acaba. Semblaria que s'acaba i no. Torna. Ara sí. Potser Garret ens enganya com Flor de Neu va enganyar Gentil, d'alguna manera. Això ho m'ho he inventat, diguéssim, és una interpretació, en podem fer moltes. Bé, continuem amb aquestes dones literàries. Aviam quina serà ara. Zaire. Zaire és la protagonista de L'alegria que passa. L'alegria que passa és una obra musical de Santiago Rossinyol i d'Enric Morera. Aquest binomi es va repetint. Enric Morera, en recordeu-se'n perquè serà important al final de la meva xerrada. La Zaire és la protagonista d'aquest quadre líric en un acte i, segons la Margarida Casacoberta, especialista en Santiago Rossinyol i en la literatura modernista, diu que aquesta obra recrea simbòlicament la irreversible marginalitat de l'artista, per tant tenim l'artista, i una societat materialista que és grisa i prosaica, que el rebutja a l'artista. Fins i tot després d'haver-lo utilitzat, el llança a l'artista com a bàlsam i consol per als mals de l'esperit modern, malalt de progrés i privat de qualsevol esperança de redempció. De què va aquesta història? No us ho puc desenvolupar tot, però és molt senzill. Zaire és una ballarina d'una trup ambulant que va pels pobles, i ella és l'artista, representa, que porta la llum, el color, en una societat materialista i grisa que està representada o personificada més aviat per en Joanet. En Joanet és un jove de poble que ha llegit i s'ha omplert el cap de cabòries malpaïdes. Per tant, tenim en Joanet i la Zaire, aquest binomi de l'art i la societat grisa. És una obra simbolista, molt habitual també en altres literatures europees d'aquesta època. Si donem per bona la informació de la biografia de Juli Garreta que va escriure Canut Pellicer, que en Quim sempre em diu, hem d'agafar amb pinces totes aquestes biografies, en Canut Pellicer posa en boca de Garreta aquesta frase, diu: «Aquesta Zaire és la mateixa que va crear Santiago Rossinyol a L'alegria que passa. Vaig veure l'obra i aquella figura m'impressionà, i d'aquí la sardana». Per tant, sí que aquesta sembla que té un vincle, un lligam estret amb l'obra de Morera i de Rossinyol. Malauradament, jo no he pogut sentir la cançó de Zaire, no sé, Quim, si tu l'has sentida, jo no l'he pogut recuperar de cap manera. Enric Morera va escriure una cançó de Zaire, i sembla que s'assembla prou a la melodia, no sé si literalment, no, però té un aire com la melodia d'Enric Morera per aquesta obra, i ara la sentirem. Tot allà és tristoia, esclar. Als curs hi sentirem un ritme característic, ara us explicaré, i que Garreta utilitza moltíssim, també en altres sardanes, més endavant. Ara us ho canto una mica. Perdoneu. És un ritme que sentireu a les tenores, o la tenora, les tenores, totes dues, que fa pam-pa-pam, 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 ho va repetint. Després, els llargs, ho repeteix més ràpid, pam-pa-pa, pam-pa-pa, i això, amb una sardana que vindrà el 1905 o 6, no me'n recordo, que és Somni Gris, ho va repetint, és com un mantra, Després, què he posat aquí? Bé, arriba el solo, tenor i tiple, tots dos, apareixen les trompetes i el fiscorn, sempre és una mica el mateix, molt habitual, i acaba amb dinàmica piano, amb 5 compassos. Zaire.
durant tota la sardana. Llargs? Encara no ha arribat el solo, s'entreté molt. Al principi llarg sempre, abans no ha arribat. Trompeta. Una mica d'alegria, major. Trompeta, els corns, sempre. Ja està. Us heu fixat que en molt poques sardanes de Juli Garreta hi ha el ritme de sardana? I que segur que hi ha molts sardanistes aquí i que aquests finals no conviden a saltar gaire, us heu fixat, no? Aneu recordant. Arribo a l'última sardana que sentirem, que és, espereu, poso bé tot, que és Agna Rosa. Agna Rosa és la protagonista del Pati Blau, és una obra trista. Quan vaig haver de preparar tot això, entre l'alegria que passa, que no és cap alegria, el Pati Blau, de Santiago Rossinyol, el Canigó em va encantar, això sí. Bé, el Pati Blau és una obra dramàtica que no té música de Santiago Rossinyol. Si bé, abans he comentat l'alegria que passa i aquest binomi, aquesta dualitat entre l'art i la societat moderna o l'alegria i aquesta societat grisa i materialista, el Pati Blau ja, Rossinyol llança la tovallola i ja no hi ha redempció possible de la societat a través de l'art i la protagonista, ja us ho dic ara, és una jove i es mor. És tristíssim. A més, és una noia que no sé si té 15 o 16 anys i es mor. I Rossinyol la deixa morir i ja està, no hi ha redempció, no hi ha possibilitat de recuperació. I, esclar, jo dic, ostres, quina obra tan trista. Vaig escoltar la sardana. I en Garreta fa una sardana alegre i vinga. I dic, mare de Déu, Garreta, que t'estàs enrient d'aquesta pobra noia. I jo crec que no. Jo crec que Garreta el que fa és agafar un fragment on la noia encara està bé, diguéssim, revifa per un moment, setmanes abans de morir-se, i recorda la felicitat del primer ball. I Rossinyol escriu, o sigui, per boca de la noia recorda, em varen venir a treure els millors joves, si els vaig ballar tots els balls, i més n'hi haguessin, i em semblava que volés, vola que vola per sobre de la catifa, i tot pensant-hi encara em sembla que voli. Jo crec que Garreta es va agafar aquí, perquè si no, no hauria fet. És més, els llargs comença amb una polca, claríssimament. Us proposo aquesta sardana, serà l'última i ja aniré acabant. Haig de dir que els curts d'aquesta sardana són super originals. No n'hi ha cap altre, ni del mateix Garreta, que tinguin aquest ritme que escoltareu. Els llargs comencen amb ritme de polca, claríssimament, i després és com si entréssim en un embalat, directament amb aquesta noia que encara sembla que voli. I després acabaré ja la xerrada amb dues cites i seran les 8. Veieu aquest ritme? Entrem al ball de festa major.
ritme de sardana. Primera. I ja està. I s'acaba així, com aquell que no vol la cosa. Bé, acabo amb aquesta magnífica imatge que em va passar en Quim abans d'ahir, o no sé quin dia, que és acolorida. No sé de quina època és, però pel tipus de barrets és primera dècada del segle XX, no és pas els anys 20 ni molt menys, màxim 10-15 màxim. Ballar les sardanes de Juli Garreta. Hem fet cançó, literatura, i ara toca el ball, i amb això acabaré. Penseu que en Garreta, des de les primeres sardanes, la Pubilla, del 1897, fins a aquestes que hem sentit, fins que les que vindran, que són moltíssimes fins a 67, trenquen tots els esquemes, sobretot formals, estructurals de la sardana. Inclús dins el mateix catàleg de Juli Garreta hi ha coses que sorprenen. Sí que hi ha qüestions molt clares que sempre repeteix d'instrumentació, de forma, de com hi juga, però sempre t'acaba sorprenent. Totes són molt originals i pels sardanistes que estigueu aquí a la sala heu de saber que quan Juli Garreta estava component aquestes meravelloses sardanes, Joaquim Serra encara havia de néixer, que és un dels grans compositors també del segle XX, i Enric Morera, la primera sardana que escriu Enric Morera, crec que és de l'any 1. Per tant, és aquest mateix moment. L'especulació compositiva d'en Garreta amb la resta de sardanes que van venir, especialment amb Somni Gris, que he dit abans, de 1905, ara sí que ho tinc apuntat, i Somni Dolç, va a l'alça, i sobretot no l'especulació per especular, sinó va a l'alça la unitat de la sardana, que la sardana tingui una unitat, que no siguin uns curts per aquí, uns llargs per allà, sinó que els motius rítmics vagin apareixent, ara tanco els llargs amb el motiu que he començat els curts, etc. I és meravellós analitzar-les i conèixer-les a fons. A més, 1905 és l'any que va a Munic a escoltar els mestres cantaires de Wagner, ho va explicar en Quim a la inauguració de l'any Juli Garreta, és aquell any de la foto amb en Joan Miquel, amb un cotxe supermodern, etc. Per tant, és un moment d'explorar també repertoris europeus que Garreta no deixa d'absorbir i també introduint les sardanes. No per el fet de ser una sardana, no introdueix tot el seu pensament compositiu. Alguns sardanistes, es va desfermar una polèmica bastant forta, alguns deien que les sardanes de Juli Garreta no es podien ballar. Tot es pot ballar, el que potser no es pot saltar tant, potser. Va haver-hi molta controvèrsia i preparant la xerrada vaig recordar que a casa tinc una revista que es diu La Sardana, de l'any 1921, tinc tots els números, i hi ha una entrevista a l'Enric Morera. Enric Morera ha anat sortint, i li van preguntar així, en sec, què li semblaven les sardanes de Juli Garreta. Aquesta entrevista és de l'any 1921, un parell de dècades més endavant del que us estic explicant. Enric Morera, no sé si ho sabeu, va néixer a Barcelona, però va créixer i va ser educat a l'Argentina, perquè el seu pare va anar contrabaixista, va anar a guanyar-se la vida a l'Argentina i quan va tornar, que tenia 20 anys, se'n va anar a estudiar a Bèlgica. Quan Enric Morera va posar el peu a Barcelona, poca cosa sabia ni de la sardana ni de res. Us poso com en context. I recordem, esclar, que Juli Garreta era empordanès i que venia d'una família de músics de cobla. Enric Morera va contestar a la pregunta de què li semblen les sardanes de Juli Garreta. Diu: és tal volta una mica exposat de fer un autor la crítica de les obres d'un altre. Més els diré la meva opinió sincera, i en Morera no es tallava ni un pèl. Diu, a les sardanes d'en Garreta i de més músics de la seva escola, tot i reconeixent-les i mèrits innegables, hi trobo a mancar aquell ritme tan nostre, heu vist que no hi apareix gaire, aquell ritme tan nostre que sempre ha caracteritzat la sardana i del qual crec que no ens devem separar. Ell, que
tot just ha posat els peus a Catalunya després de tot aquest periple vital. La sardana ha de ser una cosa senzilla i clara, amb cants on s'hi endevini l'ànima de la raça i no un enfarfegament de música on hi ha sobre tècnica, i hi manca emoció. Un farfegament de música on hi sobra tècnica i hi manca emoció. Sentiment catalanesc, odor de pagesia, esperó de la terra. Ana Garreta, que era de Sant Feliu de Guíxols, i que el seu pare ja tenia una cobla. A més, no continuo perquè és llarg. I diu, i això de les sardanes simfòniques? No, això de les sardanes simfòniques, això no va enlloc. I a més, sardanes simfòniques, que l'any 21 precisament estava estrenant al Palau de la Música amb l'Orquestra Pau Casals, diu, sardanes simfòniques amb tenores i tibles. No, tenores i tibles són per la cobla. L'Orquestra Simfònica és una cosa. I diu, fixeu-vos en mi, la Santa Espina la tinc amb Orquestra Simfònica i amb cobla, però no ho barregem. Això és el que continua explicant. I acabaré, ara sí, amb una cita d'un autor que és Josep Pla, que tampoc és que sigui de la meva gran admiració, Josep Pla, però té una cita molt divertida de Garreta, l'any 52, en un llibre que es diu Viaje en autobús. I el tracta com si fos un superhome, com superhome de Nietzsche. Bé, diu, en castellà, un moment. Cuando las coplas tocaron las primeras sardanas de Garreta, el popularismo ampordanés se levantó en vilo. Protestas por doquier. Unos decían que aquellas eran sardanas de concierto y que no podían ser bailadas. Otros que eran wagnerianas. La gente tenía callos en los oídos. Las sardanas que se elaboraban entonces utilizaban los motivos de las zarzuelas y de los cuplés. Música sobadísima. Garreta apareció al fin con su enorme alegría como un cachorro de león sonriente. Su música era meridiana, solar, saturada de exaltación y de placer. ¡Qué brillante delicia! Las viejas plazas de los pueblos de mi país, morenas y doradas por el sol de los siglos, resplandecieron de pasión dionisíaca. Em penso que amb aquesta cita ja puc acabar. Només dir-vos que desitjo i espero que aquest any Juli Garreta serveixi per ampliar entre tots plegats els coneixements sobre la música d'aquest compositor de Sant Feliu de Guíxols i sobretot, per poder escoltar en directe les obres d'aquest meravellós catàleg. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta... En Garreta tocava algun instrument de cobla? En Garreta no, el germà, el pare, què tocava? Fiscorn, de tot. El germà tocava el flabiol, en Josep, no? El contrabaix. Sí, suposo. I en Garreta tocava el violí. I els tímpanos, en Josep, perquè allà tenim la neta d'en Josep Garreta, que fa una il·lusió tremendíssima. I la filla d'en Juli Garreta Júnior, diguéssim. Però jo crec que devia remenar tots els instruments, com tots els músics que han nascut en una família de músics, devia remenar tots els instruments, si tocava el violí, devia remenar el contrabaix, pel que fos, dominava la instrumentació meravellosament, per tant, ho coneixia bé. És el meu pare, no passa res, vull dir que... M'ho pot preguntar a casa, però aprofita aquí. Perquè ell és músic també de cobla, perquè jo també vinc, de... La Sardana Juny. És l'himne de Sant Feliu de Guíxols? És que tocar Juli Garreta és molt difícil, No la toquen, és difícil. Perdó, és difícil. O sigui, és una mica la idea que jo sempre he tingut, que són sardanes molt i molt maques, però no són ballables, no són de festa major, per dir-ho d'alguna manera. Jo estic molt satisfeta i les trobo precioses, i aquestes moltes no les coneixia, però entenc que no és una sardana que es presti a ballar, no sé.
Ell deia que sí, i de fet hi ha moltes maneres de ballar. Es pot inventar una nova manera de ballar. En tot cas, el que puc donar fe és que és molt difícil de tocar, perquè ja ho heu anat notant, hi ha molts contrapunts, hi ha moltes melodies, això s'ha d'interpretar molt bé, has de tenir molt bon director que t'indiqui, no, ara tu aquí no toquis tan fort, ara aquest ha de sobresortir. Hi ha com moltes capes, no és una melodia i l'acompanyament, no és el duo de tenores o tenor i fiscor, no és una cosa que intuïtivament surti, perquè sempre t'enganxa per un costat o per l'altre, Júlia Garreta, has de fer els acompanyaments amb el piano, això és molt difícil, i les poques que jo he pogut tocar, com Pedregada i Llicorella en Pau Casals, és que amb una cobla normal costa molt. Llavors, hi ha les grans, la Llobregat, la Sant Jordi, etc., que la ciutat de Girona, el Principat de la Bisbal, Montgrins, que sí que ho poden tocar, però és molt exposat. Com a intèrpret és molt exposat i, a més, si la toques a plaça, probablement sí, a sobre et diran que... I per una cosa i per l'altra no són molt programades, no són gaire programades. A mi la meva preferida és Juny, des de luego, però és que la sents tan poc, perquè vull dir, és això, que no és... Entens que no és... O sigui, jo que no hi entenc de música, vull dir, el que em digui Garreta no vol dir que sigui que hi entengui, trobo que són sardanes per escoltar. Totes s'haurien de poder escoltar també. Sí, per escoltar, però que són poc ballables, per dir-ho d'alguna manera. Sí, però per exemple Juny té una història molt bonica i és que l'Enric Casals, el germà petit de Pau Casals, la va instrumentar per orquestra, és de les poques que el Juli Garreta mateix no es va instrumentar, i ara explicaré una anècdota, però juntament amb un altre col·lega, amb l'Albert Fontelles, vam anar a Puerto Rico el mes de gener i els hi vam dir a l'Orquestra Simfònica de Puerto Rico, que va ser fundada per Pau Casals, que va passar els últims anys de la seva vida a Puerto Rico, on va néixer la seva mare, que en els seus fons havien de tenir una sardana que es diu Juny, de Juli Garreta, perquè sabíem que el dia de l'estrena de l'orquestra es va tocar Juny. I ens van dir, no tenemos esto de Juni o com se llame, no ho tenemos. I amb l'Albert, perquè som insistents, van dir, sí que lo tenéis, i ho van trobar. O sigui, van acabar trobant la partitura i els van dir, hombre, que este año es año Juli Garreta i podéis tocar-lo. I no sé, potser s'animen. La versió sinfònica és interessant, hi ha diverses versions de Juny. Ara, que és difícil, sí. I deixeu-me dir una cosa. Sovint, en les versions sinfòniques, així, Juny es fa de bis. Juny es fa de bis. Alerta, s'ha d'assajar molt bé, Juny, perquè és molt difícil, tant per cobla com per orquestra sinfònica. Llavors, bé, com que és un himne, sembla que fa festa i ja està, i és molt difícil perquè, no sé si ho coneixeu, però al final dels llargs apareixen 3 temes diferents allà posats i s'ha de tocar molt bé, perquè si no se sent un brunyol, o sigui, no s'acaba entenent res, ho has de tocar molt bé, però sí. Però tenim meravellosos músics. És cert que hi va haver la proposta que fos himne nacional? Això no ho sé. Bueno, d'himnes nacionals de Catalunya portem 100 anys intentant canviar-ho, diguéssim. N'hi ha hagut molts, el cant del poble, el cant de la senyera mateix, però és l'himne de l'Orfeó Català. Jo no sé si Juny... Home, ho podem proposar, és l'any per fer-ho, eh? Però no té lletra... sí que té lletra, algú li va posar lletra, 3 lletres. Bueno, es pot fer una proposta al Parlament, no sé. Això de l'himne, ara no ho recordo, crec que va haver-hi la proposta formal, en algun moment se l'havia vist, però no ho recordo. I les lletres, sí, l'última és de fa 2 anys, d'una poetessa de Sant Feliu de Guíxols, que la van cantar l'any 21-22, amb una nova instrumentació que va fer l'Albert Guinovert també. I hi ha una de l'any 27 que va estrenar a l'Orfeó Català, anant en vaixell fins a Sant Feliu, i encara una altra que es conserva, per tant, sí, té 3 lletres. Home, com a himne és un himne, Juny. O sigui, no té... És que comences a tocar i ja et posaries de net, diguéssim. Però sí, bueno, podem entrar al Parlament a demanar-ho. Jo us animo a escoltar-les totes. És que, de veritat, jo només us n'he parlat de 10 i justament de 10 poc conegudes i perquè tenien unes històries a darrere que dic que serà molt xulo, no? Però és que n'hi ha moltes altres. Les d'abans, tothom ha dit, les primeres, encara no és Garreta, i tant si és Garreta, les primeres ja d'entrada. És jove, però ja té una idea molt clara. I després les més conegudes, en Pau Casals, Llicorella. I l'altre dia, a la inauguració de l'any Garreta al Palau de la Música, el dimecres passat, els germans Pérez Molina els van tocar piano a 4 mans i jo vaig quedar, no sé si t'ho he explicat, Quim, però Pedregada, que l'he tocat, l'he escoltat, per piano, agafa una dimensió a 4 mans meravellosa, és com una altra obra. I ells, la Lourdes ja m'ho comentava, és que és una meravella per piano, no? Per tant, bé,
cada instrumentació té el seu llenguatge i és com si fos una obra nova. Jo recomano molt, no sé si es podran enregistrar aquestes per piano a 4 mans, que en té bastantes, però jo crec que és un any, o com em diuen a mi l'any que ve, ojalà no s'acabi mai l'any que ve, doncs estaria molt bé que l'any Garreta no s'acabés mai, que continuéssim la feina editorial i discogràfica, que és com s'ha d'acabar la feina, no? Retornant tota aquesta música. Faig un avançament. Probablement el 20 de juliol podran escoltar a l'Auditori Girona Pedregada. No pot dir gaire res més, però... I l'enregistrarem i... Per piano, un altre cop. No, sinfònic. Sinfònica. És una pensada. No fa ni 3 hores que ho sé. 20 de juliol, ningú de vacances, tots a l'auditori. Tots a l'auditori i molt bé. en sentirem més. Alguna pregunta més? Què és que va dir? Més Garreta. No ho va dir ningú, però és tan guai. No, sí, això en Rabasseda, vine aquí, és que clar, és ell l'especialista, sort que ha vingut. No, bueno, coordino el cicle, també hi soc per això, Sí que ho va dir Juli Garreta, Stravinsky. Stravinsky, això va passar el 19 de març de l'any 24, va haver-hi, Stravinsky portava 15 dies a Barcelona perquè va anar a dirigir l'Orquestra Pau Casals, a fer totes unes obres seves, i li van muntar un concert a l'Ateneu de Barcelona, en el pati que hi ha al primer pis, amb cobla, i va quedar entusiasmat fins al punt que l'endemà van convidar Juli Garreta a anar a Barcelona i ho van convidar al sopar al Ritz. Això feien sempre, una celebritat feien un sopar al Ritz, que és on estava Stravinsky, i ja es coneixen. Hi ha una nota d'Stravinsky que li dona Juli Garreta, i el que publica el diari l'endemà, el 20, diu que va dir més Garreta. El que passa que 4 dies després, en Llongueres publica que va dir ça c'est fort, c'est beau. Però probablement va dir més Garreta, i si no va dir-ho, es va quedar amb ganes de més Garreta. Per tant, s'ha fet molt de joc amb això de no va dir això, nosaltres mateixos al catàleg vam fer una miqueta de distància, però si l'endemà hi ha un diari que posa entre cometes més Garreta, potser sí que va dir plus de Garreta o alguna cosa així, però no ho sabem. No, està bé. Igor Stravinsky, un dels grandíssims compositors del segle XX, no? A tenir aquesta frase si non è vero ben trovato que va dir en català segur que no, però en francès ho devia dir, sí. De fet, Stravinsky després va dir faré una sardana o he fet una sardana. Això és una altra mite i resulta que és fàcil de resoldre, perquè l'Ocell de Foc, que és un ballet, realment hi ha una dansa i ell el que va dir és que hi ha una dansa russa que s'assembla molt a la sardana i si tu busques l'Ocell de Foc hi ha una melodia amb un ritme que s'assembla bastant, però no va fer cap sardana perquè, hi va haver uns anys que la gent a Rússia anava buscant aquesta sardana i no en va fer cap. No en va fer cap. Més Garreta. Ens ho quedem. Molt bé, doncs moltes gràcies. Perdoneu, dimarts hi tornem amb en Joan Gai. I per cert, en John Ford, a la pel·lícula L'home que va matar Liberty Balance, diu que quan una història es converteix en llegenda, imprimeix la llegenda. Ja està.